Bon dia món, benvinguts un any més al meu canal, soc en Josep Bautista i en aquest primer vídeo d'enguany 2021 vinc a resumir una mica o intentar dir com anirà l'any, esperem. Perdoneu per tots els titulars que he posat al principi, però sí, sóc una mica realista i no estem per llançar coets encara. De fet, jo és el primer dia que surto de casa, cap a finals d'any, un munt de gent al meu voltant va començar a caure infectats i jo, per si de cas, també em vaig posar en quarantena. No vaig desenvolupar cap símptoma, però tot i així em vaig anar a fer un test i el test va sortir no concloent. Segons em van enviar el mail, deia que possiblement estava infectat i no podien comprovar realment si era positiu i que estava en les meves mans de tornar a fer el test i seguir pagant més diners, consultar metges, hospitalitzats i no tenir símptomes, així que al final vaig decidir de fer quarantena normal com tothom i quedar-me quiet a casa. I un cop acabada la quarantena i ja net del tot, intentaré explicar una mica què és el que passarà a continuació aquest 2021, com crec que m'aniran les coses i la primera decisió que he pres és que torno cap a Catalunya. I això vol dir que sí, les aventures pel Japó arriben al seu final. Ha costat bastant de decidir, però el fet és que la situació està fora de control. Canvia a Japó. Milers de casos diaris ja a Tòquio, tornem a estar en estat d'emergència, en fi, un munt de coses per les quals he acabat decidint que millor tornar cap a Catalunya, ja que intentar establir-me com a fotògraf freelance aquí a Japó s'està tornant encara més complicat del que ja era en principi. I què vol dir això? Això vol dir que torno a casa, però no us preocupeu perquè seguiré amb el canal de YouTube, seguiré intentant establir-me com a fotògraf freelance, ja sigui a Catalunya o on sigui, i seguiré creant continguts per al canal de YouTube. De fet, tinc un munt de vídeos encara per compartir de les aventures pel Japó, de tot el material que tinc de vídeo de Tòquio, de tot el material de fotografia, de les col·laboracions que vaig fer amb en Josep Vicenç del canal d'Ari-chan Family, així que encara tinc molt contingut per compartir durant aquests mesos. O com a mínim la primera part del 2021 serà sobre el Japó encara. I què passarà amb la segona part? Doncs que ja estaré a Catalunya i ja hauré, espero, gravat bastant material i començaré a compartir material des d'allà. Nous vídeos seran contingut possiblement diferents, però seguirem els vlogs. Començaré a fer més tutorials de fotografia o coses que cregui interessants de compartir i sobretot contingut en català. Els vídeos que pugui fer amb guió, com són aquests, ja pels que ja heu vist l'edició en anglès, potser ja ho sabeu, però a partir d'ara intentaré fer els vídeos amb àudio en anglès i en àudio en català, els que pugui fer-los. Així que quan el vídeo sigui en català, posaré la senyera en alguna de les cantonades i així ja sabreu que l'àudio està en català, tal com esteu escoltant ara. I ja està, crec que això és tot el que havia de dir avui. El que faré aquest 1 o 2 mesos que encara em queden pel Japó és seguir gravant material, m'he de desfer coses de l'apartament, he de tancar tots els contractes, així que encara trigaré una mica i el que intentaré fer és gaudir del temps que em queda aquí a Tòquio. Així que res, benvinguts a aquest món esbojarrat. Ens veiem al següent vídeo. Fins aviat. Adeu, Gundam. Ens veiem a la propera, suposo. Puc creure, no hi ha ningú. Aquest lloc estava sempre a rebentar de gent, no es podien fer ni fotos i avui tinc tota la tranquil·litat del món. Per cert, avui és el meu aniversari.